Diferents municipis de l'Alt Urgell treballen en definir una ordenança que reguli el pas de vehicles motoritzats a les pistes forestals. La Reserva Nacional de Caça Cerdanya-Alt Urgell ha impulsat trobades entre els municipis afectats i diferents institucions implicades com el Comú de Sant Julià de Lòria d'Andorra o el Consell Comarcal Urgellenc. Hi ha hagut algunes bandes ja a Cerdanya, Aran, Cellers, que ja han tancat camins. Llavors, com que també per la part d'Andorra s'ha tancat alguns accessos, doncs ara ha resultat que a la banda de l'Urgell, Castellnou de Carcols, Aristot, Besqueran, Arcavell, Estamariu, doncs ara es troben amb un gran flux de vehicle de motor, a vegades amb grups, a vegades amb curses. L'objectiu és que la nova normativa pugui estar disponible a finals d'any perquè els municipis que ho considerin la puguin aplicar. La muntanya, en un cas com la nostra comarca, és un bé que cal preservar perquè forma part també d'un sistema econòmic que nosaltres volem mantenir molt viu com és l'agroramader i per tant doncs, la veritat és que hi ha un consens generalitzat entre els representants de tots aquests municipis, pobles, MDs amb què s'ha de regular aquest accés i ja és molt important que no hi hagi, que en aquest sentit van tots a la una i ara és acabar de perfilar doncs, de quina manera s'ha de fer. La gran afluència de vehicles afecta el Pont de Bar, Alàs i Cerc, Estamariu i les Banys de Valira.